Moltes gràcies, senyora presidenta. Molt bon dia a tothom. 500.000 delictes cada any a Catalunya. Segons els Mossos, 4 de cada 10 són furts. 15.270 detinguts. Més de 1.000 ho han estat entre 4 i 6 vegades i més de 600 més de 7 vegades. La multireincidència s'ha multiplicat. No és un fet puntual. És conseqüència d'un sistema que no funciona. I davant d'aquesta realitat, alguns de vostès es troben molt més còmodes qüestionant els qui actuem que no pas afrontant el que passa cada dia als nostres carrers. Aquesta llei és necessària perquè la realitat no desapareix per molt que alguns de vostès decideixin ignorar-la. Aquesta no és una llei improvisada, s'ha treballat amb magistrats, fiscals, advocats i policies, amb el món local, col·legis professionals i associacions. A més, tots vostès saben que ha estat avalada per la Comissió contra la Multireincidència del Consell de l'Advocacia de Catalunya. I això no és menor. És la millor garantia que es tracta d'una norma rigorosa, ponderosa i respectuosa amb els drets fonamentals. Però, malgrat això, alguns prefereixen desacreditar-la, no rebatent el seu articulat, ni millorant-la, directament desacreditant-la. Que si feia tu racista, tu fillo racista, en castellà, com parla sempre, deia el senyor Rufián. Avui no hi és, no m'hi puc dirigir. Però una llei que consideren racista i no la votaran en contra? Una llei que consideren racista i no la votaran en contra? Nosaltres no ho faríem. Que si era d'extrema dreta, veritat, tampoc hi és el senyor Iñárritu. Ens ho va dir a l'última intervenció. Senyora Velarde, diuen que el que cal és una llei para los de guante blanco, para los poderosos. Doncs la facin, treballin i la registrin. I la veritat és que tot plegat és irònic al final, perquè aquesta llei no diu res, absolutament res, sobre l'origen de ningú. No hi ha ni una sola línia que faci distincions per procedència o per identitat, ni una. I tot i així alguns han decidit veure-hi això. Sorprenent, absolutament sorprenent. Perquè quan algú veu racisme en un text que no en conté ni una sola lletra, potser el problema no és del text, potser el problema és la seva mirada plena de prejudicis. Nosaltres no parlem d'orígens, ni hem entrat en aquest debat. Parlem de conductes delictives i reiterades, sigui qui sigui les que les ha comès. Però alguns necessiten portar-ho aquí perquè és més fàcil fer acusacions buides, repetides mecànicament, com solen fer amb els seus mantres, que argumentar. Assumir en responsabilitat la complexitat ha desaparegut dels seus paràmetres. Prefereixen les reduccions simplistes, narracions emotives que desplacen qualsevol criteri racional. Mentrestant, la realitat continua. Es pot delinquir una vegada i una altra, un dia un mòbil, l'altre un patinet i l'altre la collita d'un pagès. I no passa res, i tots ho sabem. Els jutges no tenen les eines que necessiten, per tant, no hi ha conseqüències, no hi ha límits, només hi ha impunitat. I això té efectes molt reals, i sí, la gent ho sap, Potser alguns de vostès volen fer veure que no passa res, però la gent ho veu. Gent gran amb por quan va al caixer a treure diners o que els estafen amb trucades fent-se passar pel seu banc. Comerciants que pateixen furts constants. Pagesos que perden collites senceres, eines, instal·lacions. Joves que surten de festa amb el mòbil i tornen sense. I sobretot una sensació creixent que el sistema no respon. Alguns de vostès haurien de tocar més carrer i sortir del debat teòric. Els recomano que parlin amb els seus alcaldes. Alguns eren aquí. Preguntin als que han de donar la cara cada dia davant dels seus veïns. Perquè són ells, els nostres alcaldes, els que reben les queixes i escolten les pors, els temors i no els poden donar cap resposta. Preguntin-los si això és un debat ideològic o artificial, o si necessiten eines reals per poder afrontar un problema ben real. Perquè quan s'és a peu de carrer, quan s'ha de respondre a la gent, les tonteries i els debats estèrils s'acaben ràpid. Aquesta llei arriba per canviar això, amb rigor, sense eslògans, amb tècnica jurídica i sentit comú.
Es dota d'eines als jutges perquè puguin condemnar per furts i estafes multireincidents, per furts de mòbils i ordinadors, per connexions elèctriques fraudulentes, es protegeix el món agrari dels furts que arrasen amb les seves collites, es permetrà allunyar la multireincidència d'algunes zones o municipis concrets, es donarà capacitat d'actuació als ajuntaments per impulsar aquests processos i es reforma el sistema judicial amb més jutges. Eines concretes per ajudar jutges, fiscals i policies, perquè puguin actuar, per evitar la reiteració, per posar límits als que han convertit el delicte en una forma de vida. I malgrat això, alguns insisteixen a portar-ho al terreny ideològic. I s'equivoquen. La seguretat no és de dretes ni d'esquerres. Dir que defensar la seguretat és d'extrema dreta és una simplificació tan incoherent com irresponsable. Deixin d'abonar d'una vegada l'extrema dreta amb els seus arguments simplistes i abdicant de donar respostes que la gent reclama. La seguretat no és una ideologia, és un dret fonamental. És un dels drets reconeguts per la Declaració Universal dels Drets Humans en l'article 3è, que parla de 3 drets essencials al mateix nivell: el dret a la vida, el dret a la llibertat i el dret a la seguretat. La Declaració Universal dels Drets Humans és de dretes? No, és la base sobre la qual es construeix qualsevol societat lliure i democràtica. Sense seguretat, les restes dels drets són paper mullat. La llibertat es converteix en pura teoria i la igualtat en un privilegi reservat a qui es pot protegir a si mateix, abandonant a qui no. I escoltin, quan alguns ens assenyalen perquè treballem per millorar la seguretat, intentant que això ens defineixi ideològicament, s'equivoquen. El que fan és definir-nos com a diputats responsables i de passada fent-nos un favor, perquè probablement no ho pretenien fer això. Perquè al final, més enllà de discursos i etiquetes, tot és molt més evident del que alguns voldrien. La gent no en vol saber res de debats artificials ni d'excuses. Demana poder viure en tranquil·litat. I davant d'això només hi ha 2 opcions: continuar mirant cap a una altra banda o fer el que cal. I Junts per Catalunya, amb la nostra llei contra la multiresidència, fem el que cal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Madrenas. Pel grup parlamentari republicà.